Telefònica us ofereix aquest espai. Soc Quima Guitart, de l'empresa Gargot. És una empresa que produeix sedes, seda natural, per fer regals per a empreses i institucions. Poden ser mocadors, corbates, ventalls o sedes murals. M'ha fascinat sempre els teixits i bàsicament la seda i tota l'estètica oriental. Vaig començar fent peces úniques i un bon dia, després d'una desfilada, em va trucar una empresa per encarregar-me 500 mocadors. Vaig quedar molt sorpresa perquè la primera resposta va ser no, jo faig peces úniques i, bueno, per què no? Em vaig buscar els tècnics, els mitjans per poder-ho fer i des d'aleshores, això era l'any 86, he desenvolupat això i treballo fent dissenys amb seda per a empreses privades i públiques, treballant amb els seus logos, amb els seus colors. Els projectes surten sols i ja veurem on anirem a parar, el futur és obert. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.